Hola, què tal, colla? Què us sembla aquest dibuix? Avui, al nostre tutorial, intentarem aprendre com copiar dibuixos, com fer-ho d'una manera una mica més professional. He agafat un Minion, l'he imprès amb la meva impressora, qualsevol dibuix, el que vulgueu, serveix. He agafat aquest perquè és senzill i necessitareu el regle, el llapis i una goma. El primer que farem serà amb el regle marcar cada centímetre del full. Veieu? Poso el centímetre al costat exacte del paper i vaig marcant cada ratlleta llarga, que havia de ser 1 centímetre. Això ho heu de fer en els 4 costats del full. Veureu que a mesura que jo ho vaig fent me n'adono que hi ha llocs pels costats que no cal marcar-ho, perquè ens en sortirà una quadrícula, però pels costats on hi ha dibuix no cal quadrícula perquè ja no hi va res, veieu? Per tant, aquí començo a marcar ja a partir només del dibuix. Val? Accelero la càmera i continuem. Molt bé, doncs ara que hem marcat els centímetres, ens toca fer línies, veieu? De centímetre a centímetre que hem marcat, anem fent línies. Ho farem tant verticalment com horitzontalment. I ara el que faig, senzillament, és emmarcar una mica més perquè ho veieu més clar, els 4 costats del dibuix, veieu? Perquè aquesta és la mida que necessitarem pel dibuix nou. Doncs bé, aquí ja teniu un altre full blanc que he agafat jo i fixeu-vos que l'únic que he fet ha sigut repetir l'operació de la quadrícula. Fer una quadrícula d'1 centímetre per 1 centímetre per poder-lo copiar després. No importa si els feu de 2 centímetres, de 3 centímetres, depèn de la mida del vostre dibuix. Mireu, veieu? 9 per un costat i per l'altre 13, que és la mida que jo he fet. Aquesta és l'única part difícil de la feina que hem de fer avui. La resta és molt artística. Ja només heu de posar els 2 dibuixets bastant a prop i amb un retolador, o primer a llapis i després amb el retolador, podeu fer el dibuix. Comencem. Calculem per on volem començar més o menys. Jo començo per aquesta peça d'aquí al costat de les ulleres i vaig dibuixant, mirant què hi ha a dintre de cada quadradet. Veieu? Vaig molt a poc perquè m'hi fixo molt què hi ha dins de cada cosa. Els cabells, com que són una cosa una mica aleatòria, doncs tampoc em complico massa la vida, però ara, per exemple, anem a fer la pestanya de la ullera, a les ulleres, doncs mires més o menys en el quadradet on van a parar i el dibuixes. Un secret, no penseu mai en el que esteu dibuixant, o sigui, no penseu dibuixo unes ulleres, dibuixo un ull, sinó penseu és una línia recta, és una línia corba, per on gira, per on va, i anar comptant els quadradets on va cada línia, cada dibuix, cada forma, i ho aneu fent. Es podria dibuixar, per exemple, cap per avall, aquest dibuix. De costat és igual. No hem de pensar, estic fent ara un tirant del peto del Minion, sinó que senzillament hi ha una línia recta, faig una línia recta. Aquí gira, doncs jo giro per aquí més o menys. Veureu que jo estic fent servir un retolador, que és el retolador pinzell. Llavors, sempre he d'anar en una mateixa direcció, no puc anar endarrere. És molt divertit de dibuixar amb aquests pinzells, però a vegades és una miqueta més difícil. I crec que per aquesta activitat no era el millor retolador que podia haver fet servir. Vosaltres feu servir el que vulgueu. Ja us dic, ho podeu fer primer a llapis i després a retolador. Jo ho faig a retolador directament, ja veureu que no em quedarà perfecte i que m'equivocaré unes quantes vegades, però bueno, el resultat és prou bo. I quan acabes, senzillament amb la goma pots esborrar i ja tens el teu dibuix. Aquesta tècnica a mi em va servir per aprendre a dibuixar.
A vegades els nens em pregunten, ostres, ens agrada molt com dibuixes. Sí, jo tenia la vostra edat quan vaig aprendre aquesta tècnica i a partir de fer els dibuixos així, que m'agradava molt perquè em quedaven bé, mica en mica vas aprenent a dibuixar. I funciona. Doncs res, acabo accelerant el tutorial. Espero que us vingui de gust fer aquesta activitat de plàstica i si us ve de gust me l'envieu a lluís@elmoncau.org amb una foto, amb un vídeo, com us vingui de gust. Apa, bona setmana!